Doncs bé, Alba, pels canelons d'avui us hem portat un vinet blanc del Penedès, que és l'Atrium Chardonnay. I ara et preguntaràs, per què tens els altres vins aquí? Doncs bé, una miqueta és per presentar-vos una miqueta aquest projecte de Bodegues Torres, un projecte que gira al voltant de la música. Els tres vins s'anomenen Atriums, però es diferencien per la varietat de raïm que porten. Llavors, per què Atrium? Això és el que jo vaig preguntar, què és Atrium, no? Bé, Atrium simbolitza l'habitació que antigament els romans tenien a les seves cases, on era un espai de convivència, un espai on la gent menjava, on la gent tocava la música i on, per suposat, la gent bevia vi. I Torres el que ha intentat fer ha sigut recuperar aquest nom i ha tret aquest projecte de tres vins que la veritat estan molt bé, amb molta personalitat, i del qual avui ens quedem amb el blanc perquè és el que lliga millor amb els canelons que ens han preparat. Què podem dir d'aquest vi? Doncs bé, a part que és un vi de la terra, és d'aquí al Penedès, és un vi fet 100% per la varietat Chardonnay i que ha passat 5 mesos per fusta. Recordem que la fusta ens aporta una sèrie de propietats molt interessants. Una miqueta ens aporta estructura, ens aporta volum en el vi i a més ens porten uns tocs a vainilla que per acabar de lligar amb aquestes carns blanques o aquestes bechamels van molt bé. A més, tindrem notes a préssecs i crec que serà un vi fresquet. Crec que és un vi que quedarà molt bé amb aquests canelons i, com sempre, al final el nostre públic serà qui puntuï o qui digui si realment enganxa o no enganxa. Com sempre, sabeu que les nostres línies telefòniques, correus electrònics, xarxes socials queden obertes per tots vosaltres i recordar que tots els televidents de Cuina de Prop, si venen a casa nostra, tindran un petit descompte en tots aquests productes que hem anat ensenyant o maridant al llarg de tots aquests programes, que ja són uns quants. Bé, espero que us agradi molt i salut!